mascareta. Sota la mascareta. Un programa fet per joves, obert a totes les veus de Vilamajor. Hola, hola, què tal? Com esteu? Benvinguts a Sota la Mascareta, un programa fet per joves de l'Institut de Vilamajor obert a totes les veus del poble. Avui estem d'estrena i obrim el taló radiofònic amb un programa quinzenal en què cada 2 setmanes i fins al 6 de juny estarem amb vosaltres per explicar-vos com està afectant la crisi del coronavirus a Sant Antoni i Sant Pere de Vilamajor, els dissabtes d'11 a 12 del migdia i remissió els diumenges a les 6 de la tarda, a Ràdio Vilamajor. Vols saber què pensa el teu veí o veïna sobre la gestió de la crisi? Tornaran a obrir les escoles? Quines són les mesures que demana la gent de Vilamajor pels més menuts? Si voleu respostes, us convidem a escoltar-les en un primer programa que dedicarem als drets dels infants, un col·lectiu que, malauradament, ja fa més de 40 dies que estan tancats a casa. Repassarem les notícies de les darreres 2 setmanes amb en Quim González i en Pol Roura. La Júlia Palomares ens porta una fantàstica entrevista amb la directora de l'Escola Bressol Pit Roig, la Míriam Oliva. Escoltarem la veu del Lucas Fernández i la seva secció musical, tan entranyable en aquests dies de confinament. Amb la Naira Fernández farem una tertúlia del més interessant amb famílies del poble vinculades al món educatiu. Tot en un dia que també tindrem temps per les recomanacions literàries amb la Cristina Gómez, de la Biblioteca de Sant Antoni de Vilamajor. Voldria agrair a Ràdio Vilamajor per acollir-nos tan bé i al Sindicat del Poble, a la xarxa Supermutu de Vilamajor i a la Biblioteca per la seva col·laboració. I finalment agrair a l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor i a la Diputació de Barcelona pel seu suport. I si posem noms a les persones que hi ha darrere, treballant com formiguetes per impulsar aquesta iniciativa que neix de ComSoc, de Comunicació Social, també agraïm molt la dedicació de la Noelia Aranda, professora de l'optativa de ràdio a l'Institut, i a Damià Caro, educomunicador de ComSoc i com a codirector i productor del programa. I ara, que som unes quantes, només em queda presentar-me, a mi com a membre de ComSoc, coordinadora de l'optativa i codirectora del programa. Des de Sota la Mascareta us parla Clàudia González. Sota la Mascareta, un espai de trobada pel veïnat de Vilamajor. Abans d'entrar en detall, escoltem 2 missatges que ens han arribat al nostre WhatsApp. Bon dia, sóc l'Helena Pino, regidora d'Educació de l'Ajuntament de Sant Antoni. Des de l'equip de govern volem transmetre la nostra admiració i recolzament als infants i joves que estan demostrant tanta fortalesa en aquests moments extraordinaris de confinament. I en particular volem felicitar els alumnes que treballen en el projecte de ràdio. Qualsevol cosa que us puguem ajudar, les portes de l'Ajuntament són obertes. Esperem veure'ns aviat i una abraçada ben forta. Hola, nois i noies. Soc en Jordi Saula de Ràdio Vilamajor. Us vull donar la benvinguda a aquesta nova aventura en nom de tots els col·laboradors de la ràdio i us donem les gràcies per voler tirar endavant un programa de ràdio que ja no és fàcil fer-lo en condicions normals i ara des de casa encara menys. Esteu molt ben assessorats per uns professionals, com són la Clàudia i en Damià. Així que aprofiteu al màxim els seus consells i gaudiu molt fent ràdio. Gràcies i endavant amb el programa. Moltes gràcies, Helena i Jordi, per les vostres paraules. Sabeu que vosaltres també podeu participar en el programa enviant-nos notes de veu al WhatsApp? Doncs anoteu el número 717 70 58 67. Repeteixo, 717 70 58 67. Vinga, va, no tingueu vergonya! I ara és el moment de repassar les notícies més destacades sobre l'afectació del coronavirus als nostres pobles, amb en Quim González i en Pol Roura. Des de la implementació de l'estat d'alarma s'han confirmat més de 50 casos de coronavirus a Sant Pere i Sant Antoni de Vilamajor. Segons les dades del Departament de Salut de la Generalitat, l'evolució de la Covid és diferent en cada territori. Factors com la densitat de la població i la mobilitat interna són claus per entendre la propagació més o menys ràpida del virus. En el cas de Sant Antoni, amb una població de més de 6.000 habitants, 40 persones han donat positiu al test del coronavirus i Sant Pere de Vilamajor, amb gairebé 4.500 habitants, es coneixen 14 diagnòstics positius.
A hores d'ara no es té constància del nombre d'altres ni l'aparició de casos nous, ja que no es tenen les dades oficials. Davant la crisi del coronavirus s'han organitzat diversos grups de gent voluntària per ajudar els col·lectius més vulnerables a la Covid-19. Sant Antoni i Sant Pere han activat la xarxa de suport mutu de Vilamajor amb l'objectiu de garantir la protecció de persones i grups vulnerables. Qualsevol persona pot oferir i rebre ajuda. Només cal omplir un formulari que pot trobar-se als comerços locals o a la web suportmutu.vilamajor.net. Les persones voluntàries segueixen estrictament els protocols sanitaris. Els bombers de Vilamajor, la Garriga i Palautordera van col·laborar en el muntatge de l'Hospital de Campanya de Sabadell. El Parc de Bombers de Sant Antoni va muntar una 50ena de llits a la instal·lació. El passat 6 d'abril, la pista coberta d'atletisme de Sabadell va passar a ser un hospital de campanya. L'habitació del recinte pretenia alliberar la càrrega de pacients de l'Hospital Parc Taulí i d'altres centres ballesans. A dia d'avui, compten amb més de 250 llits que es podran convertir en llits d'UCI. El cos de bombers assegura que l'habitació de l'espai va fer-se en temps rècord. Per no perdre la celebració de la Diada, el Dia Internacional del Llibre i la Rosa ha sortit als balcons. El veïnat de Sant Antoni i Sant Pere de Vilamajor ha decorat l'exterior de les seves llars perquè el Sant Jordi d'enguany no perdi color. L'excepcionalitat causada per la pandèmia ha portat amb ella iniciatives per passar confinament menys anormal. El passat 15 d'abril, l'Ajuntament de Sant Antoni a Vilamajor va convidar el poble a participar al Joc dels Balcons, una proposta per guarnir els carrers de la localitat, amb el repartiment de 100 premis amb vals de compra a qualsevol comerç del poble. Ens ho explica Elena Pino, regidora d'Igualtat, Cultura, Educació i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Sant Antoni de Vilamajor. De balcons és un concurs consistent en engalanar els balcons, les finestres, els patis, amb algun motiu de la Diada de Sant Jordi. Volíem fer alguna cosa per celebrar-la, la festa, i activar el comerç local després de l'aturada generalitzada que sabem que farà molt de mal. Per saber quin ha estat el guanyador o guanyadora, des de l'Ajuntament s'informarà individualment i també es farà un llistat públic. El Gremi de Llibreters i Floristes de Catalunya estudia una nova data per la Diada de Sant Jordi, davant la possible suspensió de la que teníem prevista pel 23 de juliol. S'anunciava que en el dia alternatiu a la celebració seria el 23 de juliol, però s'està estudiant un plan B. Carlos Gil, propietari de la papereria Sant Llibre de Sant Antoni a Vilamajor, és un dels negocis afectats pel cancel·lament de la Diada. Ens explica algunes de les seves preocupacions. A dia d'avui, un cop passi la pitjor part pel que fa a la salut, la preocupació que tinc és com quedarà de tocat el petit comerç. El dia que els comerços que han tingut que tancar tantes setmanes puguin obrir, demanaria a la gent que ompli els carrers dels pobles i, en la mesura de lo possible, ajudin a que aquests comerços puguin seguir oberts molts anys més. Tot i que la Diada no pogués celebrar-se el 23 d'abril, des de Sant Llibre van oferir l'entrega de comandes a domicili, per no perdre la il·lusió amb què el 2013 van iniciar-se en el negoci. Ràdio Vilamajor. Som el que sents. Com ja hem vist en la part informativa, la Covid-19 ha impactat de diferents maneres a Vilamajor. Però i la mona? Els infants han tingut mona, malgrat tot? Saludem el company Quim González en aquesta contraportada informativa. En Quim ens apropa a la pastisseria Sant Lleí de Sant Antoni de Vilamajor. Exactament, Clàudia. Ens hem apropat per preguntar-los com els està afectant la pandèmia del coronavirus. L'Àlex, soci de la pastisseria de Sant Lleí, ens explica que el negoci mai ha deixat de reinventar-se davant les dificultats. Hem hagut d'anar-nos adaptant a la situació de tot plegat. Sempre hi ha hagut alts i baixos, crisis i tot el rotllo. Doncs l'hem afrontat i hem tirat endavant amb totes les inclemències que han pogut sorgir. Aquest any, la Pasqua i la venda de mones es presentava complicada, però es van sumar a la iniciativa, més mones que mai, per entregar les mones a domicili als infants. I les noves tecnologies també van ajudar molt.
I bé, hem hagut d'adaptar una mica en aquest confinament amb la plataforma de venda online. I a més també hem adaptat altres canals de comunicació, com seria el WhatsApp, que és el que està utilitzant majoritàriament tothom per comunicar-se. Ha sigut una Pasqua una mica així accidentada, però que al final l'hem pogut salvar. Gràcies també a la iniciativa aquesta que han tingut els germans Rodelles de Sant Celoni i que bé, s'ho han currat moltíssim perquè d'una Pasqua que no anàvem a fer res, al final hem pogut salvar-la. Fa 37 anys que la pastisseria de Sant Lleí va obrir les portes per primera vegada. En Jesús i la Mercè, els socis fundadors i pares de l'Àlex, van començar a fer pastissos a la granja l'Aixopluc, al carrer Barcelona de Sant Antoni de Vilamajor, un lloc de trobada pel jovent de l'època. L'Àlex ens comentava que després de tants anys de treball han après a adaptar-se a situacions adverses. I la mostra és ben clara. Els padrins van poder regalar a la mona als seus fillols, sense moure's de casa, perquè cap infant es quedés sense la seva dosi de xocolata. I com ells diuen, ei, deixeu un forat per les postres! Gràcies, Quim. Gràcies per aquesta petita peça, ens ha agradat molt. I ara, per homenatjar aquest Sant Jordi diferent, escoltarem una cançó solidària que ens ha brindat una vintena d'artistes. A veure si en reconeixeu alguns. Només us dic que l'objectiu de la cançó és transmetre l'energia positiva que ens han ensenyat els infants, que diuen que tot anirà bé. No marxeu, tornem en un parell de minuts. Abans que el drac apareguera, li deia amb fermesa al cavaller: dona'm una llança per trets d'esperança, fruit del nostre amor. Passarem junts un Sant Jordi diferent, amb l'anhel de la nostra gent, confinats entre quatre parets, junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent, que avui porta per nom Tot anirà bé. A confiar i no perdre mai l'esperança. Un nou demà es construeix sempre a certa distància. Des del present, poder-ne ser conscient. Serà el moment d'actuar ben diferent. Llargues hores d'incertesa, mentre la tristesa festeja la nostra captivitat. Floriran més primaveres, sorgiran noves donzelles que s'alçaran valentes per cridar. Dona'm una llança, vèrtex d'esperança, fruit del nostre amor. Passarem junts un Sant Jordi diferent, amb l'anhel de la nostra gent, confinats entre quatre parets, junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent, que avui porta per nom Tot anirà bé. Desperta't, aixeca't, celebrem, junts cantem per un Sant Jordi diferent. Cobrats i bus, pots pensar, Sols depèn de tu. un Sant Jordi diferent, amb l'anhel de la nostra gent, confinats entre quatre parets i junts, Sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent, que avui porta per nom Tot anirà bé. Desperta, tot anirà bé, aixeca't, tot anirà bé. Cantem per un Sant Jordi diferent. Desperta, aixeca't. I amb aquesta cançó, que es diu Sant Jordi diferent, composta per Salva Racero, Chasqui Ten i Lídia Coll, arrenquem la segona part del programa. I la Júlia Palomares és la companya que conduirà l'entrevista d'avui. L'entrevista amb Júlia Palomares.
La Míriam Oliva, la nostra entrevistada d'avui, és directora de l'Escola Bressol Pit-roig de Sant Pere de Vilamajor des de fa anys i també és mare de 3 criatures. Amb ella, com a mestra i com a mare, compartirem una conversa perquè ens expliqui com viuen els infants al confinament, tot des d'aquesta doble visió, educativa i familiar. Bon dia, Míriam. Bon dia, Julià. Primer de tot, tu i la teva família com porteu això del confinament? Doncs mira, físicament a casa ho portem bé, no tenim afectats molt propers i els que hem tingut són molt lleus. Emocionalment jo crec que com a totes les cases és una muntanya russa. Som 5 en un pis de 80 metres quadrats, sí que és veritat que tenim terrassa, llavors això ens salva molt els caps de setmana sobretot i algunes hores estipulades si fa bon temps, però jo crec que com tothom, emocionalment va com va. Vale, ahí, no? Exacte. Vale, doncs, ara ja fa gairebé més d'un mes i mig que els infants estan tancats a casa. I tu creus que el confinament està afectant negativament els infants? Mira, a la meva filla mitjana, que a l'escola li fan fer tasques i ha de comptar els dies que portem i exactament ahir va fer 40 dies que estem tancats i tancades a les cases i jo crec que no només afecta negativament a les criatures, sinó que també ens afecta a les adultes, no? Llavors, les adultes tenim unes eines, no? I bueno, doncs sabem gestionar-ho millor o pitjor, però les criatures estan creant-se aquestes eines, no? Estan en la seva base de la vida, no? Com si diguéssim, llavors és complicat i ja no parlem de les adolescents, no? Vull dir, positiu, el confinament no està sent. Jo crec que no està sent. Totalment d'acord. Vale, i des de l'Escola Bressol Pit-roig promoveu activitats perquè els infants se sentin part de la comunitat, com per exemple fan activitats artístiques a la rectoria. Creus que el confinament total dels infants pot tenir conseqüències psicològiques o físiques? Partint de la base, jo no soc psicòloga, llavors, bueno, doncs parlarem més de la meva base, no? Això, a nivell pedagògic i a nivell de mare, sobretot, també. Però les criatures, igual que totes les persones, tenen les necessitats vitals, no? I hi ha una qüestió de necessitat física, de necessitat afectiva, de necessitat d'activitat o de relació, no? I nosaltres aquesta necessitat de relació, sobretot amb l'entorn, doncs és el que ens fa promoure anar a la rectoria o anar és igual, qualsevol altre lloc perquè formin part de la comunitat i perquè les criatures estiguin visibilitzades. Evidentment, en el confinament aquesta realitat no és així. No estem, però clar, no només les criatures, no hi ha ningú que estigui visibilitzat. Estem tancats, els nostres drets estan ara en stand-by, estan allà paradets, i si aquestes necessitats que tenen les criatures no estan cobertes, hi haurà unes conseqüències. El que no et sé dir és si són de llarg impacte o si de llarg recorregut o es podrà resoldre ràpid, perquè tothom diu, no, les criatures s'adapten molt ràpid, no passa res, ho portem pitjor els adults. Bé, no sé què dir-te, jo entenc que cada entorn i cada família és un món, no? I sobretot sí que volia dir, ara que em preguntes això, que nosaltres, sé que l'entrevista va sobre les criatures, però la Mireia Boia porta uns quants dies també fent una feina de visibilització de la gent gran, de la gent que està a casa seva amb problemes de mobilitat, que els estan dient que s'han de moure constantment, que si no acabaran en una cadira de rodes, i que aquesta necessitat vital de moviment tampoc no l'estan tenint respectada, no? I llavors les conseqüències, ja et dic, físiques i psicològiques, hi són. És el que et dic, no sé si necessitarem tots teràpia, fisioteràpia, o ens ho podrem apanyar més o menys amb el que tenim, però les conseqüències hi són, sí que hi són. Què creus que podem fer per minimitzar aquestes conseqüències? Mira, sobretot jo crec que tenim molt clar aquestes necessitats que tenim nosaltres i que tenen les criatures i intentant cobrir-les. Però clar, com cobreixes una necessitat, mira, d'afecte, doncs acompanyant, en el cas de les criatures, acompanyant molt les teves criatures a nivell emocional, intentant fer una feina prèvia a tu de com estàs tu, de si et pots ocupar, perquè hi ha moments en què tu també estàs en un moment d'estrès i no pots estar per les criatures, no? I hem de comptar que tota la feina que feien les escoles o els avis i les àvies, mentre tu estàs treballant, jo cuido les criatures i en tinc cura i les acompanyo, doncs
ho està fent la família, el nucli familiar. Llavors, això vol dir compaginar teletreball, si tens la sort que no t'han fet un ERTE, no? Compaginar teletreball, si ets monoparental, família monoparental, ja ni t'explico, perquè aquí no hi ha lloc a poder dir, vale, doncs mira, ara te n'ocupes tu, ara me n'ocupo jo, no? Vull dir, ara mateix jo estic tenint una entrevista amb tu i el meu company està amb les 3 criatures, doncs mira, jo puc mantenir una conversa d'adulta, però això, en altres casos, en altres cases, no és així, no? Llavors, en la mesura del possible, saber com podem cobrir aquestes necessitats afectives, aquestes necessitats de moviment, en pisos petits com el meu, doncs fent el pipon, penjant folars per tota la casa, fent circuits de saltar sobre els matalassos, cosa que no s'havia pogut fer mai a casa. I ara elles amb això, veus, han guanyat, estan com boges, no? Perquè poden saltar, hi ha un moment en què poden saltar una mica perquè hi ha unes necessitats que han de tenir, i en el tema de les necessitats, per exemple, de relacionar-se, doncs aquí és on justegem. Per què? Doncs perquè depèn de quina edat té la criatura, la relació amb el món exterior, a través d'una pantalla, ja no és perquè sigui beneficiós o no, que això doncs, també hi ha altres experts que et diran moltes coses, però hi ha criatures que no en saben i que no tenen edat i que no volen, no? I llavors, clar, és complicat, pots minimitzar l'impacte, però mai el reduiràs a 0. Parlant d'això, nosaltres sí que som conscients del que està passant, però tu creus que els infants de l'escola són conscients realment? Mira, jo crec que tot depèn de l'edat i de l'entorn que tenen. O sigui, una criatura de 2 anys o de menys de 3 anys, posem, és igual, sí, veuran que estan a casa, que no poden sortir, allò és molt difícil d'entendre, però no serà conscient del que passa, és conscient de la seva realitat, perquè està més en un moment egocentrista, no? Vull dir que al final, doncs clar, és ell o ella. Què passa quan són més grans? Doncs tot depèn. Si tenen un entorn familiar que tenen un mínim nivell sociocultural, doncs potser li podran explicar d'una manera o d'una altra, o Info que està fent una feina brutal per criatures de 7, 8, 9, 10 anys, 12 fins i tot, no? que molta feina comunicativa a nivell de criatura, no a nivell d'adult, no anticipar-se, no tal, però hi ha famílies que això no ho tenen i que aquest entorn no hi és, i és aquest el problema. Moltes famílies que no tenen aquests recursos ni socioculturals ni de cap tipus, i hi ha criatures que no saben exactament què està passant. Exacte. Doncs en aquest sentit, creus que les administracions públiques han posat facilitats perquè els infants puguin viure bé el confinament? Mira, jo crec que no podem haver fet pitjor. I dic acabem perquè jo crec que alguna responsabilitat hem de tenir la gent que votem, Tu no, encara no, però... No, jo encara no puc. Però les persones de més de 18, no ho hem fet gaire bé, això em sembla. No ho sé, és igual, em fico en un jardí, ara no cal, però... Mira, la Heike Freire, que ha començat una campanya sobre demanar al govern que deixin sortir a les criatures, val? Ja fa setmanes. Aquesta dona em va fer veure en una entrevista, jo no me n'havia donat, que el govern ni tan sols va parlar de les criatures quan va parlar del confinament. O sigui, va parlar d'una visió absolutament de la persona adulta, i és més, adulta productiva, perquè no era d'adults de tercera edat, no? De gent més gran, d'avis o àvies o gent que ja està jubilada, no. Persona productiva, no? Confinament, si es pot o no es pot anar a treballar, això és superimportant, i ja està, no? No es va parlar ni tan sols de les criatures, va parlar que es tancaven les escoles, però no de quin confinament tindrien. I és obvi que les criatures no són persones adultes, vull dir, tenen unes necessitats diferents. Llavors, clar, el govern, per mi, no ha tingut una visió global. Suposo que els hi va venir una bufa grossa i vull pensar que han fet el millor que han sapigut, però és obvi que no han arribat a uns mínims desitjables en el meu punt de vista. I a Espanya, com bé sabem, els infants encara no podem sortir i trigarem dies per sortir. Però en altres indrets d'Europa sí que han pogut sortir des de l'inici, en algun moment al carrer, com per exemple a Bèlgica, que els nens i nenes sempre han pogut sortir al carrer i als parcs. Llavors, tu entens aquestes diferències entre països a l'hora de pensar en els infants? Mira, jo no soc epidemiòloga, llavors no sé si aquí el virus ha enganxat més fort o allà més fluix, això no t'ho sé dir.
però al final sí que sé que escoltes una mica i veus que metges i metgesses ja et diuen no, és que no sabem com es comporta el virus amb les criatures i en comptes de mirar, aviam, doncs vale, anem a minimitzar l'impacte més heavy amb les criatures i aviam com ho podem fer perquè puguin sortir i tal, doncs no, ja directament els tanquem, que es quedin allà raconadets, i doncs mira, quan passi tot això doncs ja sortiran i ja veurem com ho fem, no? Llavors sí que és veritat que en una visió més feminista, que ja saps que l'any passat ja vam parlar del tema, és veritat que hi ha hagut moltes dones que estan al capdavant dels seus països que han tingut una visió més global i han sigut països que han deixat doncs que hi ha hagut més permissivitat en aquest cas de moviment perquè doncs, hi ha hagut una qüestió de responsabilitzar la societat també, no? En el moment en què jo tinc una criatura, jo no vull que la meva criatura s'encomani i tampoc no vull que la meva criatura encomani a la meva mare o al meu pare o en els altres avis o la resta de gent. Per tant, jo sóc prou conscient. És que el nostre país resulta, o Espanya en aquest cas, no? I en algun altre, Itàlia, em sembla que també estaven per la idea, doncs resulta que no confien amb la seva gent, no? Amb la gent, amb el poble. Exacte. I llavors aquí doncs així tenim els militars al carrer. No hi ha més. Tu creus que després d'aquesta aturada tan gran podran tornar a l'escola bressol, els nens i nenes? Perquè clar, no sé si estaran jo molt preparats per tornar a l'escola. Clar, nosaltres durant tot aquest temps tenim la sort que som una escola bressol municipal i per tant no ens han fet ERTEs ni res, llavors seguim teletreballant i ens estem formant molt per veure com podem acollir aquestes criatures. És cert que nosaltres ja fem un procés d'adaptació sempre a l'escoleta perquè de vegades venen d'entorns teus només familiars o de vegades venen d'altres escoles o de vegades venen de 2 mesos de vacances, no? I les criatures doncs, necessiten el seu temps. Clar, això serà més llarg, segur, i a més no només a escola bressol, sobretot amb criatures més grans i més conscients, també s'hauran de treballar molt les pors, no? I a més ens haurem d'aprendre a viure d'una manera diferent, com a mínim aquests primers mesos, a relacionar-nos d'una manera diferent. Llavors, aquí ens haurem d'adaptar totes i a més haurem d'acompanyar-los, no? Clar, i és que imagina, jo vaig a quart de l'ESO i ara començaré batxillerat. M'he saltat mig curs. Sí. Clar, serà un impacte bastant gran. Sí, però bueno. Sí, és així. I la història és això, que jo crec que les professionals i els professionals hem de ser qui hem d'entomar aquesta responsabilitat educativa i acompanyar-vos tots els nivells, però sobretot en l'emocional, perquè les pors de si enganxes el curs o no l'enganxes en el vostre cas, que esteu adolescents i que esteu en un moment en què, ostres, batxillerat, 2 anys i universitat, home, doncs sí, la feina és nostra ara, la feina és nostra i esperem fer-la el millor que puguem. Doncs m'alegro, tu. Doncs moltíssimes gràcies, Míriam. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui a Ràdio Vilamajor i esperem tornar-te a escoltar i a veure't. Molt bé, Júlia, moltes gràcies a vosaltres. Fins una altra. Una abraçada. Sota la mascareta, un espai de trobada pel veïnat de Vilamajor. Quin goig veure com, tot i les dificultats de comunicació directa i personal, som capaces d'organitzar-nos i fer un programa de ràdio. És molt satisfactori, de veritat, l'esforç que estan fent aquests joves i escoltar això, no? Que també ho estan fent. I dit això de la comunicació, abans us ensenyàvem un àudio d'en Jordi Saula, el director de Ràdio Vilamajor. Bé, doncs com ell, l'Àlex també va enviar una nota de veu al 717 70 58 67 via WhatsApp. I, sorpresa, això és el que ens diu. Hola, bon dia. Soc l'Àlex i participo a la xarxa de suport mutu de Vilamajor. També a part d'això treballo d'educador social de carrer i us vull parlar una miqueta de la xarxa. O sigui, la xarxa de suport mutu de Vilamajor és una organització que s'ha creat a partir de les veïnes i veïns del poble i que pretén fer front a totes aquelles situacions que estiguin amb dificultats per al tema del coronavirus i aquest tipus de coses, per poder assistir a tota aquella gent que ho necessiti. I a partir d'aquí hem creat una organització interna que consisteix en unes veïnes que donen suport i unes veïnes que el necessiten i per tant anem comunicant-nos entre nosaltres. També estem en col·laboració amb el cap de Llinars i estem també fent contactes cap allà baix. I la veritat és que és bastant satisfactori sentir que estem fent feina pel poble i que les veïnes organitzades ens podem donar suport entre nosaltres. Així que també m'agradaria poder participar en el programa
perquè també d'aquesta manera podem primer difondre el que és la xarxa i segon explicar una mica què és el que s'està movent a nivell veïnat del poble, que hi ha coses molt, molt interessants aquí. Una abraçada. Estarem molt contentes, Àlex, de comptar amb tu per col·laborar al programa des de la xarxa del Supermutu de Vilamajor. Tu també pots compartir qui ets, què fas, què enyores i què desitges que passi després del confinament i sortir en antena a Sota la mascareta, el programa de Ràdio Vilamajor. Anota el número, te'l repeteixo una altra vegada, és el 717 70 58 67. L'espai musical amb Lucas Fernández. I ara és el torn d'escoltar un ritme, una melodia, unes tonalitats diferents, amb un dels nostres col·laboradors i amant de la música. Bon dia, Lucas. Bon dia, Clàudia. El Lucas també va fer l'optativa de ràdio a l'Institut de Vilamajor l'any passat, així com la Júlia. Lucas, gràcies per formar part. Gràcies a vosaltres, a mi sempre m'ha agradat fer ràdio. Doncs, quan vulguis, aquesta secció és tota per tu. Està bé, comencem. Ya no siento la herida, lo pamo, una droga que a mí me calma por dentro. Al llarg d'aquest confinament, moltes persones han pogut desenvolupar un món interior increïble. Molts han començat a practicar amb la guitarra vella que tenien al racó de l'habitació o amb qualsevol altre instrument. També a dibuixar, pintar, ballar, cantar... Bé, a expressar aquesta cara artística que molta gent amaga o simplement a explotar-la al màxim. Al llarg d'aquest confinament hem pogut veure com des dels artistes més coneguts i famosos fins als que són els teus veïns que canten desafinant a la dutxa surten al balcó de la seva casa per treure un somriure a la gent del seu voltant. Per mi, la música ajuda. És una eina multiusos que et permet esfogar-te, riure, plorar, emocionar-te, passar-t'ho bé, relaxar-te. Però el més important és que et permet ser tu i fa falta treure's la mascareta encara que siguin els minuts que dura una cançó. Després de la supernyonyada que acabo de dir, passem al que ens interessa. En aquest programa us porto la cançó Avui canviem el món del grup Gertrudis. Espero que us agradi molt i anem a escoltar-la. Guardem aquells moments on el nostre cos es fonia amb la gent. Guardem aquell instant on tan fort ens agafàvem de les mans. Guardem-ho ben tancat dins el record del passat. Ja ho tornarem a obrir quan l'escalfor del sol torni a sortir. Guardem-ho ben tancat dins el record del passat. Ja ho tornarem a obrir quan l'escalfor del sol torni a sortir. I avui canviem el món des de l'habitació i no ens movem d'aquest racó. Avui canviem el món sense moure'ns fem el gest més important de l'univers. Aquesta cançó del grup català Gertrudis va ser publicada el mes passat des de casa del Xavi Ciurans, el líder i cantant de la banda, i amb més de 50.000 reproduccions a YouTube, aquesta cançó ha arribat al cor de moltes persones. La cançó parla de la situació actual entre altres temes, però sobretot envia un missatge que em sembla molt bonic. La cançó diu que hem d'aprofitar els dies per estar amb la família i trencar les distàncies, entre moltes cometes, deixant-nos de tonteries i de baralles sense sentit i començant a gaudir dels que estimes a veritat. La impaciència de la nit i avui canviem el món des de l'habitació i no ens movem d'aquest racó. I avui canviem el món sense moure'ns fem el gest més important de l'univers. I avui canviem el món des de l'habitació i no ens movem d'aquest racó. I avui canviem el món sense moure'ns fem el gest més important de l'univers. I avui canviem el món. Avui canviem el món. Avui
Fins aquí la secció. Espero que us hagi agradat i, sobretot, no pareu de cantar mai. No ho farem, de ben segur que no ho farem, i esperem la propera, Lucas. Moltes gràcies i fins aviat també. Fins aviat. Ràdio Vilamajor, com tu i com jo. I ja som a la recta final del programa d'avui. Com us presentàvem al principi, acabarem amb una tertúlia i una secció literària. La tertúlia la conduirà la nostra companya Naira, que actualment cursa primer de batxillerat a l'Institut de Vilamajor. Benvinguts a la tertúlia amb Naira Fernández. Aquesta tertúlia té una complexitat important pel fet de ser telemàtica. Per tant, agrair per ser aquí a la Mireia Fernández, que forma part de l'Escoleta de Follets del Bosc i porta més de 10 anys en el món educatiu i del lleure. Què tal, Mireia? Molt bé, aquí estem, amb ganes de tertúlia. Molt bé, i agrair també al Jordi Massacs, mestre del centre de Torreroja i membre de la Junta de l'AMPA. Com estàs, Jordi? Hola, molt bon dia. Doncs bé, confinat, però dins del que aquesta situació comporta, doncs estem molt bé. I amb els nens a casa, no? I amb els nens a casa, sí. I a la Mercè Prat, que li agrada definir-se com a filla, mare i àvia. Diu que això és el que és i la resta són coses que fa. I ens agradarà conèixer algunes d'aquestes coses que fa. Però avui la tenim aquí, sobretot, com a veïna, que forma part de la xarxa de Supermutu de Vilamajor. Molt bones, Mercè. Hola, Clàudia. Bon dia. I com a conductora d'aquest espai s'estrena la Naira Fernández. Bon dia, Clàudia. Bon dia a tots. La Naira també és estudiant a l'Institut de Vilamajor i, malgrat no poder fer ràdio al centre, sí que n'ha fet fora. I, de fet, aquí, des de Ràdio Vilamajor. I com no li falten ganes, perquè desborda curiositat, conduirem juntes aquesta tertúlia. Oi, Naira? I tant. Es tractaria que ens ajudéssiu a valorar les mesures que s'estan aprovant o no pel que fa al confinament i com afecten el desenvolupament dels infants. D'entrada, volia dir-vos que ens agradaria saber el vostre criteri i us anirem donant la paraula perquè pugueu valorar-ho. Bé, comencem. Durant molt de temps s'ha parlat que als infants pràcticament no els afecta el coronavirus. I si se n'ha parlat és per alertar que poden ser portadors del virus sense senyals d'estar infectats. Com valoreu això com a mares i educadores? Mercè? A veure, en general, de fet, el confinament només ha tingut en compte com a necessitats bàsiques temes de menjar i poca cosa més. Aleshores, tant els adults com els nens tenim més necessitats bàsiques. I en el cas dels nanos, necessitats bàsiques per ells és el joc, és relacionar-se. Evidentment que estem en situacions així com excepcionals, però penso que es podria trobar maneres de poder cobrir aquestes necessitats bàsiques com és això, com el joc essencial que és amb el que aprenen i creixen. L'última mesura preveu que menors de 14 anys puguin sortir acompanyats per adults en certs desplaçaments i per fer passejos curts. Creieu que el rebombori s'ha solucionat bé amb aquesta notícia? Bueno, amb aquesta mesura el que passa també és que els horaris no eren gaire adequats, parlant des de primer que la proposta era de 12 a 2 infants menors de 6 anys sortir al carrer quan resulta que és precisament el moment del dia on hi ha el dinar, on és el moment més especial com per poder estar en temes, no? Tots junts, exacte. I, bueno, com demostra que algunes mesures no es fan sempre des d'una mirada molt adolescentista, no? I que no tenen en compte les necessitats reals de les petites. Quines creus que són les necessitats reals de les petites? Doncs des de curada, o sigui, des de tenir en compte l'horari que tenen, no? Les necessitats que tenen tant a nivell de joc, de llum. Dóna la sensació que aquestes mesures les faci algú que no té fills o que no s'ha mirat ni una miqueta el que fa un nen durant un dia, no? Tu, Jordi, ho comparteixes? Sí, totalment. El primer moment quan es va donar a conèixer el pla aquest progressiu de desconfinament per part del govern de la Generalitat, que va ser una proposta que ells van emetre en el govern de Madrid, doncs, evidentment, com comenta, la franja horària de 12 a 2 era
totalment incongruent perquè precisament és l'hora en què estem fent dinars, estem fent migdiades als més petits, per tant, és un franja horària molt complicada. De tota manera, jo penso que també serà difícil, de fet encara no han concretat quina serà la franja horària en la que podrem sortir, perquè estan com donant una mica pals de cec, perquè primer van dir que diumenge, ara diuen que dilluns, encara no sabem ben bé com funcionarà tot. És complicat perquè també els pares estem teletreballant, per tant, depèn de quina franja horària posin al matí que vagi bé als nens i que seria el més lògic, com podria ser, i m'ho invento, per exemple, de 10 a 12, doncs jo em pregunto moltes famílies com ho podran fer, això, no? Si acoten tant el temps en el que s'ha de sortir, només d'aquesta hora a aquesta hora. No sé, jo potser optaria més per una cosa una mica més laxa i que cada família es pugui organitzar. El que passa que, és molt complicat, perquè ja sabem que de vegades ens donen una mica la mà i ens agafem el braç sencer. I també hi ha nens, més ben dit adolescents, que no tenen tanta necessitat de sortir perquè estan molt bé a casa i hi ha molts que es passarien el dia. O sigui, jo conec uns quants que et passarien el dia sencer a casa i estan encantadíssims amb el confinament. De què creieu que depenen les necessitats que tingui un nen per poder sortir o no? Bé, està clar que en el cas dels adolescents allà es posicionen forts, potser, però en la seva postura potser de no sortir. En el cas que tu comentaves ara, en qualsevol cas, ningú no posa en dubte que qüestions de salut, com pot ser una bona alimentació, no es discuteixen. Aleshores, també és una qüestió d'educació dins del seu de la família, però també com a missatge també a donar que és saludable tenir una estona de sortir i respirar l'aire lliure, o encara que sigui des de la distància de seguretat, poder veure altres com tu, enraonar des de la distància i hi hagi una certa relació. Això forma part, no?, d'uns hàbits saludables. Sí, però també d'altra banda es veuen necessitats. Jo, per exemple, ara mateix estic convivint amb una noia, amb una nena de 12 anys, i ella, pobreta, es posa molt nerviosa de vegades perquè necessita sortir, necessita moure's, necessita cremar i la posem a fer esport i a fer relaxació i juguem amb ella i tot, però tot i així, evidentment, perquè és una nena, no pot evitar posar-se nerviosa. En canvi, una altra amb la que estic convivint, que té 16, o jo mateixa, potser no tenim tanta necessitat. O sigui, en fet d'hàbits sí que és cert que és molt saludable relacionar-nos amb la resta i tal, però si no es pot, què creieu que marquen les necessitats bàsiques d'un nen de sortir? Pel seu benestar físic i emocional, no? Sí, perquè els altres potser ho podem aguantar d'una manera o d'una altra, però hi ha nens que no. A veure, des de la meva opinió, una mica cadascú també té, com els adults, una manera de fer, de sentir, de tenir unes necessitats, no? Però bàsicament els éssers humans necessitem relacionar-nos, alimentar-nos bé i poder respirar aire pur, com deia la Mercè, no? I de primera aquests 3 punts, no? Relacionar-nos no el tenim perquè tenim el nostre nucli familiar amb qui vivim i ja està, i no tenim més inputs més enllà de la família o de la convivència. L'alimentació la podem cobrir, però ens falta també el tema de l'aire lliure i del moviment lliure. Això genera emocionalment unes vivències que són necessàries pel dia a dia, perquè psíquicament és normal que ens posem nerviosos. Els adults potser tenim més eines per el nostre trajecte, no? de vida, doncs tenim més eines per poder-nos gestionar, igual que les persones les adolescents més avançades, no? Però quan s'estan movent tantes coses a nivell de creixement, tant emocional, psíquicament i físicament, és normal que hi hagi moments d'explosió i de no sostenir-ho. Cert. De fet, a no totes les cases està vivint igual el confinament. Vull dir, hi ha col·lectius que són més vulnerables, els que els està afectant de manera considerable. Vull dir que el virus no discrimina per classe social i en aquest cas hi ha famílies que s'han quedat sense feina o que no poden pagar l'habitatge i es troben en situacions precàries que no es permeten ni subministraments bàsics com l'aigua, la llum, el gas, i en aquestes condicions doncs com podríem organitzar-nos, garantitzar que tots i totes tenim una bona higiene, no? Com podem seguir les recomanacions de l'administració? No sé si és una realitat que creieu que s'ha visibilitzat poc o com ho valoreu? A veure, arreu s'estan creant xarxes de suport veïnal i si això és així és perquè realment no estan havent-hi moltes famílies en situació bastant crítiques, no?
Jo de tant en tant faig per mirar la televisió i tot plegat i el que es reflexa és més bé la informació de les famílies benestant. I trobo faltant moltíssim el que tu estàs apuntant, de ben bé en casos que segur que n'hi ha, és que és seguríssim i que aleshores no hi ha garantit per als infants i pels adults aquells estats mínims d'higiene, segurament. No? Aleshores, sembla que per mi hi ha com una sensació de que s'està tapant aquesta informació per no crear com més sensació d'estar desemparats o de que tot s'està anant, no? Com que tot està caient, d'una miqueta de col·lapse i de desgeneració, no? De tot plegat. No? Però, bueno, aleshores, apuntant al que deia de les xarxes, la creació de xarxes veïnals, jo penso que és, d'alguna manera, és una manera de fer comunitària natural, que és donar-nos suport, i això antigament ja passava, no? Que era així, en les ciutats s'ha deshumanitzat, però des d'aquí, des de la xarxa de suport, jo penso que podem estar més al cas si hi ha, per exemple, en les nostres localitats, que potser no és tan extrem com en alguns sectors de ciutat, és molt més d'estar al cas de què passa en el veí, no? Perquè tenim, podem, no? Que ja és a la vora i a partir d'aquí, doncs, sí que aixecar el dit i dir, ei, escolta, que això està passant aquí i està passant això i cal una solució, no? Totalment. Però això potser és, com sempre, no? Que intenten tapar tota aquesta gent que ja de normal estan en situació de vulnerabilitat. Vull dir que no ha canviat gaire, crec jo, en base a com estaven. Vull dir, totes aquestes persones ja estaven sent bastant tapades per les administracions i tot això. I ara, bé, segueixen igual. Més que res per no desesperar a la gent que viu millor. Bé, respecte a això que estàvem comentant ara de les desigualtats, jo penso que no és que estiguem en una situació de crisi, sinó que estem en una situació d'excepcionalitat absoluta. És a dir, penso que cap dels que estem aquí parlant havíem viscut mai un estat d'alarma anteriorment, i com a estat d'alarma doncs, també comporta una sèrie de situacions que se surten de la norma de desigualtats a les que normalment estem acostumats, és una paraula molt lletja en aquest context, però que sí anem veient. No? Jo penso que actualment, a part dels sectors de vulnerabilitat, que no em surt ara, que ja hi estem acostumats, s'hi estan ajuntant doncs, moltes altres famílies que per aquest context que estem vivint s'han quedat sense feina, els 2 membres de la unitat familiar o si només n'hi ha un. Per tant, això a nivell econòmic està afectant a moltíssimes famílies que fins al dia d'haver començat el confinament vivien amb una normalitat bastant acceptable i en canvi ara això s'ha revertit. No? Per tant, ja no és només aquest segment de població vulnerable que teníem fins ara, sinó que se'ls n'hi està sumant molts d'altres que fins a aquests moments tenien una vida totalment normalitzada a nivell econòmic i de cobriment de necessitats bàsiques. I el que sí que estic veient és que no s'està donant una solució des d'on s'hauria de donar, perquè en temes d'higiene, per exemple, jo ahir mateix vaig anar a la farmàcia i no trobes pràcticament de res del que necessites. No hi ha guants, mascareta, ens en estan proporcionant una setmanalment, que és una mascareta quirúrgica. Utilitzar i llençar, no les hauríem de poder reutilitzar durant una setmana, que és el que s'està pretenent. Per tant, totes les iniciatives a nivell veïnal són superbenvingudes i necessàries i sort en tenim, però qui realment hauria d'estar donant resposta a totes aquestes necessitats no ho està fent. Voldria afegir que la crisi està posant de manifest moltes coses, o sigui que realment vivim en un sistema que està en permanent crisi i ho hem vist també perquè ja els serveis sanitaris estaven desbordats molt abans. I també el que posa de manifest és que els gestors polítics no ho saben fer. Ja està de manifest i això encara ho posa molt més clar. Com repensar també com pot ser la nostra organització político-social i econòmica, potser és una oportunitat també, no? I si em permeteu canviar de tema, a nivell d'instituts, d'escoles i tot això, com veieu, o sigui, com creieu que estan actuant? Perquè veig que sou mares, pares i deveu tenir els nens a casa. Com creieu que estan actuant les escoles envers la crisi sanitària que tenim i la situació de confinament? Bé, justament estem parlant també amb educadores i membres, vaja, almenys en Jordi, membre de l'AMPA. Segur que tenen coses a dir. Jordi, per exemple, com ho valores?
Sí, jo soc mestre de l'Escola Torre Roja, de Sant Pere, i soc membre de l'AMPA de l'Escola Joan Casas d'aquí de Sant Antoni de Vilamajor, perquè els meus fills van a l'escola aquí a Sant Antoni, tot i jo ser mestre a Sant Pere. Bé, a nivell professional, els docents i les docents d'aquest país també estem vivint i treballant amb una excepcionalitat que mai abans havíem pensat que ens tocaria viure i per la qual doncs, no estàvem preparats. És a dir, nosaltres estem treballant, jo com a mestre estic treballant a casa meva amb els meus recursos digitals, és a dir, amb el meu ordinador, amb les poques eines que tinc al meu abast, i tot i amb això, doncs, bueno, intentem tirar endavant tot el que podem. Normalitat, no es pot parlar de normalitat i no la tindrem fins que puguem tornar a les aules, i això jo penso que és una cosa que tothom hauria de tenir clar. Des de Follets del Bosc, Mireia, què és el que esteu proposant? Bé, doncs des de Follets del Bosc és un projecte que és de petita infància, és de 3 a 5, bueno, sí, de 3 a 6. I clar, és que és una franja d'edat que és sensorial, és totalment des del tocar, des del sentir, des del mirar. Llavors ens hem trobat, com deia en Jordi, super desubicats de com poder-ho afrontar. I a part nosaltres, en el nostre projecte, la nostra aula és al bosc. I doncs ja són infants que no estan gens acostumats a estar tancats entre 4 parets. Els nens estan amb una necessitat de sortir al carrer o a l'espai natural. I bueno, llavors aquí el que hem fet com a equip és intentar, com a acompanyants, que ens sentin a prop. I si les mesures que tenim com per apropar-nos a ells és una pantalla que precisament intentem que aquests recursos no siguin gaire a l'abast d'ells i que no s'acostumin a això, perquè en realitat és una pantalla, no és sensorialment, no és gaire ric, doncs estem utilitzant això, la veu, la imatge, per poder apropar-los a les persones que els acompanyàvem dia a dia i que érem referents i que eren persones que estàvem allà en el seu dia a dia, no? Doncs moltíssimes gràcies, Mercè, Jordi i Mireia, per les vostres aportacions en aquesta tertúlia, que ha estat un espai, sobretot, molt, molt interessant. Però abans d'acabar, breument, ens agradaria preguntar-vos quin és el vostre desig més imminent per aquests dies de confinament o per de cara a quan ens imaginem que tot això acabi. Bé, doncs que les xarxes de suport es mantinguin en el temps, de suport veïnal, que sigui ja com un hàbit això d'ajudar-nos sempre. Jo, mira, el meu desig imminent, i ho dic des d'un egoisme total i absolut cap a la meva persona, però és poder recuperar la meva normalitat familiar i del cercle d'amistats meva i dels meus fills. Jo sé que hi ha moltes altres necessitats a nivells socials, però jo ara mateix el que desitjo és poder recuperar la meva vida a nivell emocional i social. I la Mireia imagino que també tindrà algun desig. Jo tinc moltes ganes de mirar i d'abraçar. Moltes ganes d'abraçar. Sí, també a nivell egoista, i comparteixo el de la Mercè, que això segueixi, que ens serveixi per unir-nos més. I moltes gràcies a totes. I això, moltes gràcies. Doncs moltes gràcies a vosaltres també, que al final tots som filles i fills d'algú, no? I sabem el que podríem estar passant en família. Moltes gràcies a tots per haver-nos acompanyat i per haver fet d'aquesta tertúlia un moment interessant i també de desconnexió una miqueta de la família i de tenir un moment de parlar entre nosaltres. Moltes gràcies i ja parlarem. I fins aviat, que ens puguem veure? Sí. Felicitats, Naira, al programa. Adéu-siau. Gràcies. Moltes gràcies. I obrim una nova finestra, i no és la de casa, sinó una de literària, amb una secció que ens endinsarà en mons paral·lels i ens allunyarà una mica d'aquesta crisi, que sembla feta de ciència-ficció. La nostra col·laboradora especial és la directora de la Biblioteca SAP i presentadora del programa radiofònic L'ànima dels llibres, a Ràdio Vilamajor. Obrim un llibre amb Cris Gómez. Cristina Gómez, com estàs? Hola, què tal? Com esteu? Bé, explica'ns una mica el que ens portes entre mans. Doncs mira, la intenció d'aquesta secció és portar-vos diferents lectures, llibres que siguin especialment fets per a joves,
però també altres propostes diferents per totes les edats, llibres de no ficció, una mica amb l'objectiu de que tothom pugui trobar llibres interessants per llegir durant aquest confinament. I ara comencem per la primera lectura, no? Que ja tenim ganes de saber què és això que ens explicaràs, les teves recomanacions. Doncs comencem escoltant aquesta cançó que es diu Monster. Doncs estem escoltant aquest senzill d'un famosíssim grup coreà que es diu EXO, perquè justament parlarem d'una història que està protagonitzada per un noi coreà, que és en Jung-jae, al que la seva àvia li diu carinyosament monstre, com el títol d'aquesta cançó. Així que la primera recomanació és Ametlla, de Won Pyu-son, un llibre que acaba de publicar Fanbooks aquest 2020. Ametlla es promociona com la millor novel·la coreana dels últims anys, tot i que t'he de dir que per mi és la primera novel·la que llegeixo en coreana i per mi ha estat tot un descobriment. Primer us explico que la seva autora, la Son Won-pyong, és una noia jove que és guionista, ha guanyat diferents premis amb els seus guions per a pel·lícules i també ha dirigit un documental, i Ametlla és la seva primera incursió en el món de la literatura. Aquest llibre, aquest relat, està escrit en primera persona i està construït d'una forma molt senzilla. Està ple de matisos, no té pressa per avançar en la trama, tot bé en el temps que li toca, de forma molt subtil i poètica, i tot i que és un text dur perquè explica coses difícils que li passen al protagonista, també té diferents girs que en algun moment et deixa sense aire. Passen coses molt difícils i molt dures, però està escrit d'una manera tan delicada i tan ben narrat que fa que connectis de seguida. I tot i que et sembla que sigui una història que passa a Corea, que ens queda com és una societat una mica allunyada de nosaltres, et fa connectar molt fàcilment. I a més et deixa com un pòsit d'esperança i d'optimisme doncs molt necessari per a aquests dies. Totalment, totalment. I amb aquest tema d'intentar connectar i comprendre les emocions dels altres, aquests dies també ens està costant una miqueta tot aquest treball telemàtic. Sí. I realment es fa difícil, no em podia imaginar en aquesta situació, no? Potser per això m'ha atrapat tant i m'ha agradat tant, per aquestes reflexions i pel protagonista per intentar connectar encara que ell a priori no tingui aquestes emocions. Doncs, Cris, moltes gràcies per compartir aquesta estona i després d'escoltar-te venen ganes d'obrir una d'aquestes històries que ens explicaves, aquestes trames. Però abans d'acabar... Gràcies a tu. Però abans d'acabar, crec que ens volies comentar una activitat que esteu preparant des de la biblioteca pel proper dilluns dia 27. Doncs sí, perquè justament el dilluns farà 7 anys que la biblioteca es va inaugurar i durant la setmana prepararem un parell d'activitats per famílies i per adults. I us volia convidar a aquesta que és per adults, que és el dia dilluns, a veure al nostre Instagram una xerrada que ens farà l'Anabel Vélez, l'autora del llibre Superheroínas, lo que no sabías de las mujeres más poderosas del còmic, que ens explicarà una mica com han anat evolucionant els rols femenins en els còmics al llarg de totes aquestes dècades. Doncs, Cristina, moltes gràcies de nou per les teves recomanacions i gràcies a vosaltres. Estarem atentes per la propera. Molt bé. Una abraçada. Gràcies. Ràdio Vilamajor. Som el que sents. A les vies de so, Jordi Saula. Al butlletí informatiu, Quim González i Pol Roura. A l'entrevista, Júlia Palomares. Al capdavant de la tertúlia, Naira Fernández. Els responsables de les seccions musical i literària, Lucas Fernández i Cristina Gómez. Els col·laboradors espontanis, Míriam, Jordi, Mercè, Arlet, Elna, Oriol, Imma, Àlex i Helena. Els comandaments, Damià Caro i Clàudia González, de ComSoc, de Comunicació Social, i Noelia Aranda, de l'Institut Vilamajor. Us recordem que podeu trobar la peça sencera de la tertúlia a Ràdio Vilamajor i a comsoc.cat. I ens tornem a veure en 2 setmanes. Bé, més aviat escoltar-nos, no?
però tornarem a estar aquí en antena i en podcast. Per qui vulgui trobar-nos, té dues maneres. Adeu, adeu!